el interior para Borja Iglesias, está Pablo Gallardo intentando rebañar, un balón dentro del área, balón, gol, puede marcar, Betancourt, gol, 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 es gol, es gol. Gol de la Fernández, va, habilita en banda, tiene posibilidad de centrar, centro, ¡ojo, disparo de Betancourt! Balón al interior, es correcta, puede marcar el segundo, vaya, bien que ha sacado. Esta puede ser de las últimas oportunidades que tenga el Burgos. Ahí está Betancourt poniendo el balón. Segona divisió B, per tant són futbolistes que ja van acumulant experiència i veurem si l'Espanyol pot sumar un nou títol en aquesta edició del MIC. Un dels que tenen aquesta experiència era precisament el dorsal número 9, Mohamadi Traoré, i també el dorsal 10, Mamadou Sylla, els dos davanters africans que té a la davantera aquest conjunt juvenil de l'Espanyol, que presenta una alineació amb José Pereira a la porteria, Carlos Albarrán, Adri Hernández, Eric Bertrán, Nacho Sierra, Jonathan Toledo, el capità Albert Miravent, Mohamadi Traoré, Mamadou Sylla, Víctor García i Aitor Granados. Aquest és l'11 de l'Espanyol per a aquesta final, mentre que l'11 del Villarreal el conformen el porter Borja, Miguelón, Juan Fernández, Marc Gelmar, Raúl Ramos, algun o altre trofeu en les diferents edicions del MIC. De moment ho ha fet en categoria Alaví. Compte, perquè pot arribar l'empat del Villarreal. Ara ha hagut de salvar bé el porter José Pereira, que ha estat a punt de suposar el gol de l'empat amb el peu esquerre. L'ha pogut treure davant de l'acció de Mario González, que havia trencat l'esquena dels defensors. No hi havia fora de joc i ha salvat el porter Pereira. Bona resposta del Villarreal amb aquest marcador advers que l'Espanyol ja havia pogut. Per cert que també en el moment de fer l'entrega dels trofeus també s'han entregat. Tenim problemes d'àudio, Lluís, agrairíem que vingués algú. Nosaltres sentim bé a la Laura, sembla que la Laura doncs no ens acaba d'escoltar bé a nosaltres, mirarem de... Sobretot. No, estem molt contents perquè Espai Foldrim és un projecte humanitari que es fa en països subdesenvolupats, amb nens doncs, que venen de condicions molt limitades, i jo crec que és una satisfacció per ells, una satisfacció per Qatar, de poder fer aquest projecte per tot el món. I bueno, aquest any dos títols, l'any passat tres, en categoria infantil és el quart any consecutiu que guanyem el torneig, i bueno, el torneig doncs que és un dels tornejos més prestigiosos del món en aquest moment. Protagonista és un dels fundadors, un dels impulsors precisament d'aquest torneig del MIC en els seus inicis. Mentre parlàvem amb el Josep Colomer, hem vist com l'Espanyol ha estat a punt de poder marcar el segon amb una rematada per sobre el travesser de Mohamadi Traoré, que ha estat a punt de significar, com diem, el València en els seus atacs, posant amb moltes més dificultats fins ara l'Espanyol al Villarreal, que no pas al contrari, més enllà d'aquella acció també molt clara en què el porter José Pereira, que ara la treu amb el peu, doncs ha hagut de salvar aquella situació. Això sí, el conjunt juvenil de l'Espanyol, com hem explicat, doncs el que ha fet molt bé és reforçar el filial de l'Espanyol a segona divisió B amb la presència ja continuada de diversos futbolistes, els quals doncs Manolo Márquez, el tècnic des de fa unes quantes setmanes del filial espanyolista, no va dubtar ni... De fet, des de l'arribada de Manolo Márquez a la banqueta, només un partit ha perdut l'Espanyol B, la resta ha estat empats i victòries, i d'aquí que ha anat creixent en la classificació i ara ja està instal·lat en una zona, diguem que bastant còmode, encara queden uns quants partits per acabar la Lliga, però s'ha allunyat bastant l'Espanyol B de la zona realment perillosa de la classificació, la que pot fer perillar en aquesta zona tapeïda de futbolistes. Pressió de l'Espanyol, posava el peu Aitor, pilota rebotada, posa també el peu Dudu, al final però no se l'han pogut emportar ni Traoré ni Albert. I qui circularà
buscant la posició entre línies, era Manu Viana per part del Villarreal. La pilota ha arribat al mateix Viana, després d'un parell de rebots, ell mateix provava la centrada. Molt segur José Pereira, atrapant-la a propet del primer pal. El meu peix poder Pereira. Aitor Granados. Per part de l'Espanyol, l'oportunitat també claríssima. L'única que ha tingut el Villarreal a la primera meitat amb l'acció de Mario González, que ha solvat.